Hola gent, desitjo que avui tingueu un molt bon dia. Soc Oriol Camagroc, des de Banyoles, baixista, guitarrista i luthier. Avui faré una comparativa sobre 4 tipus de pastilles de baix, els trets generals de cadascuna, com es connecten i, en definitiva, quin és el seu so característic. Posteriorment, proposaré algunes modificacions que es poden fer a cada tipus de pastilla i quins beneficis en podem treure. Començaré per la pastilla d'un Precision, després les pastilles d'un Jazz Bass, les pastilles humbuckers o shopbar, com les que trobem en els clàssics Gibson Firebird, i finalment la pastilla humbucker d'un Music Man. Utilitzaré 4 baixos que tinc a casa que tenen muntades les pastilles de les que vull parlar. Crec que són representatives de la gran majoria de pastilles que podem trobar en la majoria de baixos elèctrics de cos sòlids que qualsevol baixista pot tenir per casa. El baix Precision va sortir als anys 50 i aquest tipus de pastilla va sortir concretament a partir de l'any 57. Consta de 2 bobines independents, una per cada 2 cordes, pel mi i per la n'hi ha una, i pel re i pel sol n'hi ha l'altra. I les trobem sempre connectades entre elles en sèrie. Té un so molt ric en greus i mitjos, és el so greu típic d'un Precision. Posteriorment va sortir el Jazz Bass, aproximadament a l'any 60, que ja va sortir amb aquesta configuració de pastilles. Són 2 pastilles d'una sola bobina i li donen un timbre més definit, amb més aguts i mitjos i menys bola de greus. Un so més contingut i dòcil que el del Precision. El Fender Jazz Bass té 2 volums que et permeten fer sonar les 2 pastilles de forma independent. O bé, pujant els 2 volums, fa sonar les 2 alhora, que en aquest cas queden connectades en paral·lel. El següent seria el cas de les pastilles humbucker que tenien els Firebird, que són aquest tipus de pastilles molt grosses, una adaptació al baix de la típica pastilla humbucker de 2 bobines, però connectades entre si en sèrie. Els primers van sortir amb una sola pastilla, però cap a l'any 65 ja van sortir amb 2 pastilles. Igual que el Jazz Bass, tenia 2 volums independents. La diferència en el so és evident, ja que, com passa amb les guitarres de pastilles dobles, tipus Les Paul, SG, respecte a les guitarres amb pastilles simples, tipus Telecaster, Strat, les humbucker donen un son més profund, més guany i més greus i mitjos greus. Té menys definició i menys atac. Per últim, als anys 70, en 76, el mateix Clarence Leo Fender, que ja havia inventat les pastilles en els baixos del Precision i del Jazz Bass, es va inventar el Music Man Stingray. Tenia una pastilla de doble bobina, semblant a la Gibson, però amb 2 diferències substancials, entre moltes altres. Les 2 bobines estaven connectades entre si en paral·lel. I el baix, a més, era dels primers que van sortir incorporant un previ actiu. Les bobines connectades en paral·lel li donen un timbre característic a mig camí entre la definició i la claredat d'un Jazz Bass i la profunditat i la mala llet de les humbucker. El previ de 2 bandes, al principi, de greus i aguts, permetia modular el so únic de la pastilla, que només tenia una sola pastilla. Més tard es va ampliar aquest previ a 3 bandes, tenint greus, mitjos i aguts. L'única pastilla del Music Man està en una posició més centrada que les pastilles d'un Jazz Bass. Això dona, d'una forma natural, físicament natural, un rang més bo de mig. Però, amb el previ es pot augmentar greus i aguts o retallar el que faci falta. Hi ha altres baixos clàssics, digues tots els Gibson EB0, EB1, EB3, el Reaper, de l'Electro, Rickenbacker, els Hofner, però jo crec que amb aquests 4 exemples són força representatius de la majoria de baixos que podeu tenir per casa, exceptuant casos molt específics. A partir d'ara us proposaré modificacions electròniques relativament senzilles que es poden fer en aquestes pastilles de Precision, de Jazz Bass, dels humbuckers i en els Music Man. Amb una pastilla de Precision es pot aconseguir un so més contingut i definit, més ric en mitjos aguts i greus menys contundents, menys bola de greus, si canviem la connexió de les bobines, que estan en sèrie, i les posem en paral·lel. Podríem dir que té un so més proper al d'un Jazz Bass. Amb 2 pastilles d'un Jazz Bass tenim els seus 3 sons clàssics, no? Una pastilla,
Les dues en paral·lel. I l'altra pastilla. Una modificació habitual és de posar les dues pastilles en sèrie, que dona un so més potent en greus i menys definit en agut, similar als baixos amb pastilles de doble bobina com els Gibson. També es podrien posar les pastilles fora de fase, però baixen molt el guany i es perden gran part dels greus, cosa que, per mi, té poc sentit en un baix, que no en una guitarra. Una guitarra sí que és interessant. Single one. Les dues en paral·lel. Single two. Les dues en sèrie. Seguim. Aquí tenim bastantes més opcions, ja que podem actuar de dues maneres. Amb les pastilles Humbucker, al contrari, podem buscar un so més semblant al jazz bass, desactivant en aquest cas una de les bobines de cada pastilla. Si jo aquí tinc dues bobines, elimino una de les bobines, pastilla doble, pastilla simple, les dues pastilles en paral·lel dobles, les dues pastilles en paral·lel simples, la pastilla del màstil en doble, la pastilla del màstil simple, una altra cosa que també puc fer, si volem un so encara més profund i contundent, és connectar aquestes dues pastilles en sèrie com ja havíem fet amb el jazz bass. Tinc les dues pastilles dobles en sèrie, les dues pastilles amb una sola bobina, però en sèrie. Igual que el jazz bass també les puc posar fora de fase, però en perdo gran part dels greus, que és el que a mi m'interessa treure d'un baix. Amb les dues bobines del Music Man, que com ja hem dit abans estan connectades en paral·lel, podem modificar el cablejat. A més de tenir les dues bobines en paral·lel, les puc tenir les dues en sèrie, o bé puc desactivar una de les dues bobines i quedar-me amb un so de bobina simple, que d'una banda ens dona un so més greu i profund amb les bobines en sèrie, com una Humbucker o un Gibson, o bé un so més definit i agut amb una sola bobina activa com la d'un jazz bass. Bobina simple, les dues bobines en paral·lel, les dues bobines en sèrie. Doncs fins aquí la comparativa de pastilles i possibles modificacions de 4 tipus de pastilles clàssiques de baix elèctric de Ghost Solid: Precision, Jazz Bass, Humbucker i Music Man. Espero que us hagi agradat i us hagi estat útil si és el cas que teniu en ment modificar algun dels vostres instruments. Tot el que heu vist i sentit us pot servir de referència. Si us fa falta algun consell i propostes concretes i esquemes electrònics, podeu contactar amb mi pel compte de YouTube o per la pàgina de Facebook Kamagroki Instruments. I estaré encantat i il·lusionat d'ajudar-vos. Moltes gràcies i salut!